Aviam quantes fàbriques trobeu que tinguin 173 anys. No n'hi ha moltes, A la ciutat de Vic, al cor de la comarca d'Osona, hi trobem una casa centenària on el temps sembla aturar-se. La Casa Riera Ordeix. Amb més de 173 anys d'història, aquesta empresa familiar és un referent de la tradició xarcutera catalana. El secret, el procés natural de curació a l'aire de Vic, amb el seu clima singular, que dona a cada peça un sabor únic. Cada llonganissa és una peça única, marcada amb el segell de qualitat de la IGP, Llonganissa de Vic, reconeguda arreu del món. Fundada l'any 1852, la casa manté viu un ofici artesà, transmès de 6 generacions. 6 generacions que han compartit passió, coneixement i respecte per un producte especial. Aquí, la llonganissa de Vic s'elabora com sempre, Amb carns de primera qualitat, sal, pebre i paciència. Casa Riera Ordeix. On la tradició es torna